I sí que és veritat doncs, que hi ha hagut aquesta hibridació, hi ha hagut moments que no ha acabat d'encaixar, no? Per exemple, un dels espectacles de pagament, aquest canvi d'ubicació que comentaves del McLaren, que va fer que després que fos gratuït, però clar, no es va anunciar que seria aforament limitat, llavors això va fer que es creés una llarga cua, que moltes persones no poguessin accedir, una mica de batibull i una mica punxada en els concerts que eren de pagament. Es va fer una reunió fa una setmana amb la regidora de Cultura, entre tots els membres del plenari, per exposar una mica cadascú el seu punt de vista, i nosaltres li vam transmetre això, i també el fet que va haver-hi com una mica una descoordinació amb el tema de les barres, no? El nostre format de fira no s'encaminaria en aquest sentit. Nosaltres sempre és això, no? Hem apostat perquè, ja que és una fira que s'organitza des de l'Ajuntament, donar veu a aquells elaboradors que moltes vegades no tenen possibilitat d'accedir a certes fires, tenir més visibilitat a l'hora de comercialitzar el seu producte, donar-lo a conèixer al públic final, que al cap i a la fi és aquest públic el que acaba consumint el teu producte, tot i que també intervenen altres actors que també ajuden a comercialitzar el producte, però sí que és veritat que, home, ja que destinem una gran partida a celebrar el Cabàtars, aquesta fira, nosaltres creiem que aquesta oportunitat se l'hauria de donar a aquells que tenen menys recursos, vull dir. Des del nostre punt de vista són canvis que s'han provocat pel fet aquest de quadrar números. Nosaltres sempre diem que al final les ordenances en aquest Ajuntament canvien no pel fet que entri un govern i tingui una proposta política i faci uns canvis que es considerin importants, sinó que el que passa és que són canvis mínims que es fan per quadrar números. Segurament que el que veurem és un increment de partides en el tema de subministraments, perquè ho estem vivint tothom a casa seva, no? Aquests treballadors no estan demanant res de l'altre món, una cosa inassumible. Per una banda, el que estan demanant són millorar les seves condicions laborals del seu dia a dia, que les eines de treball que utilitzen en el seu dia a dia estiguin en les condicions mínimes perquè puguin fer la seva feina sense tenir por de fer-se mal o de patir un accident. I per altra banda, el que estan demanant és un increment salarial degut a aquest increment aferrissat que estem vivint tots amb aquesta pujada de l'IPC. Això és una mostra de per què des de la CUP sempre hem defensat que els serveis es gestionin directament de manera pública. Sí que sabem que hi ha serveis que són puntuals, no? Que, per exemple, si has de fer un edifici, no tindràs una constructora pública perquè no estàs fent cada dia edificis, però aquest servei, que és un servei bàsic, perquè la recollida de residus sí o sí l'hauràs de fer cada dia, si hi ha municipis que no ho poden cobrir de manera individual, nosaltres per això sí que creiem que la mancomunitat és una bona eina per mancomunar serveis i solidaritzar-nos amb aquests petits municipis que potser no tenen tants recursos per garantir tots els serveis que necessita la ciutadania, però que es gestioni de manera pública, i segurament que el que estem vivint ara aquí a Sant Sadurní no ho viurem. I per altra banda, nosaltres pensem que des del govern el que s'està fent és com una mica també tensar la corda, perquè s'està posant el focus en els treballadors i no s'està posant el focus en l'empresa. Vull dir,